repte 2, que havíem anomenat el canvi cultural per la governança de les dades, a l'Arsten Moro. L'Arsten és llicenciada en Filologia i graduada en Dret per la Universitat de Barcelona. Està certificada en gestió de sistemes de qualitat a l'administració pública i també en compromís, i també en la... Perdó, és que tinc les notes aquí i aquí no ho veig. I també he dit en sistemes de qualitat, sí. Bé, és funcionària de l'administració local, actualment és cap del Departament de Govern Obert i, a més, acumula en aquesta responsabilitat el fet que és delegada de protecció de dades en responsabilitat directa en l'oficina d'atenció ciutadana del seu ajuntament i participa en els projectes relacionats amb el concepte de govern obert, així com els de reutilització de la informació, participació i col·laboració. És autora de diversos articles i publicacions. Destacaria com a coautora llibres relativament recents com el de A les portes de l'administració digital, una guia detallada en l'aplicació de les lleis 39 i 40 de 2015, editat per l'INAP, la reforma de l'administració electrònica, una oportunitat per a la innovació del dret, editat també per l'INAP el 2017, i també més recentment l'aplicació pràctica i l'adaptació a la protecció de dades en l'àmbit local. El seu perfil, com podeu veure, fa que li haguem demanat aquesta participació en una temàtica que està a cavall de la digitalització i de la seva experiència sobre administració electrònica i sobre protecció de la privacitat amb el de la transparència a través de la governança de les dades. L'Arsten pertany al grup d'experts locals en transparència que he comentat en la meva intervenció. Va participar en el grup que va articular el COMSET de l'Autònoma de Barcelona en relació al treball que ara tot just la Marta Corcoy comentava. Sense més, passo la paraula. Moltes gràcies per la teva col·laboració. Permeteu-me, com he comentat abans, i ho reitero, qualsevol consulta, pregunta que vulgueu fer en els ponents, ara farem un torn d'exposició dels 4 ponents i finalment donarem resposta a les qüestions que es puguin plantejar. Aquestes qüestions, sisplau, les heu de fer a través del xat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan, per l'amable presentació i, per suposat, agrair a la Diputació de Barcelona que m'hagi convidat a participar en aquesta jornada. Jo coincideixo molt amb el que ha comentat a l'inici en Xavier Forcadell i també ara la Marta, de que les que estem i els que estem a les trinxeres de tot el que té a veure amb el compliment de les obligacions en matèria de transparència, coneixem i sabem quines són aquestes obligacions i que, més enllà de la manca de recursos, també coincideixo amb la Marta que realment potser el que ens manca és aquesta presa de consciència de que hem de canviar realment internament. De fet, una de les idees que m'agrada traslladar és que quan parlem de la transparència és una dimensió més de tot aquest canvi profund, aquesta transformació en la que estem immerses a les administracions públiques i és veritat que aquesta presa de consciència és un tema que costa d'alguna manera impregnar tota la nostra activitat, tota la nostra prestació de serveis públics amb aquesta cultura de la transparència que em parlava la Marta. Quan parlem de transparència, no podem oblidar que parlem d'un nou model de governança, d'una nova cultura de governança. És cert que quan parlem del govern obert no hi ha una definició específica en aquest sentit. A mi m'agrada recordar que en l'any 2018 molts estats van arribar a
una posada en comú a l'OCDE d'una possible definició del que seria aquest nou model de govern obert, i parla d'aquesta cultura de governança que promou aquests principis de transparència, integritat, rendició de comptes i participació amb l'objectiu de millorar la qualitat democràtica i el creixement inclusiu. El que està clar és que quan parlem de transparència no parlem únicament d'aquest compliment normatiu, ni tampoc parlem únicament de disposar de portals de transparència magnífics amb informació publicada, sinó que, com deia, parlem d'aquesta idea d'incorporar la transparència en el nostre treball quotidià, en la nostra activitat administrativa. Per això jo sempre parlo de que hi ha una simbiosi clara entre el que és el govern obert, aquesta obertura, aquest retiment de comptes, amb tot el que té a veure amb el bon govern i la bona administració. I per això, com també s'ha dit amb les anteriors intervencions, hem de relacionar necessàriament la transparència amb tot el que té a veure amb la digitalització de les nostres organitzacions. És necessari. Es parlava que no hi ha mans, però és que realment crec que mai hi haurà mans suficients per poder actualitzar la informació que tenim publicada als portals de transparència. És inviable. I això afecta tant als ajuntaments de menor dimensió com als altres ajuntaments de major dimensió. Vull dir, no hi haurà mai suficient personal per poder actualitzar i realment garantir la qualitat de la informació que tenim publicada, si no és que realment canvien la nostra forma de treballar. I aquí és on entra claríssimament el desplegament efectiu de l'administració digital. I això, el que és real és que en aquests moments disposem de multitud d'estratègies, la pròpia Agenda 2030, les agendes urbanes, els propis plans, normativa per avorrir, que a més la dificultat que suposa haver-la d'aplicar de forma holística, perquè tota la normativa que tenim actualment en matèria d'administració digital i en matèria de govern obert està íntimament relacionada i necessàriament ho hem d'aplicar de forma conjunta. I el que està clar, a mi m'agrada recordar un pla d'administració electrònic europeu que ja ha finalitzat, perquè era el pla 2016-2020, que incorporava 7 principis que són, diguéssim, el que d'alguna manera hauríem de nosaltres contemplar per qualsevol pla a les nostres organitzacions que vulgui desplegar l'administració electrònica i el govern obert. Digital per defecte, és a dir, que tots els serveis públics els pensem en format digital, tot el que té a veure amb la inclusió i l'accessibilitat, el principi d'una sola vegada, la interoperabilitat de forma predeterminada, tot el que té a veure amb la confiança i la seguretat, però també tot el que té a veure amb l'obertura i la transparència. Més enllà de la publicació, es parla cada vegada més de la necessitat de garantir que la ciutadania tingui el control de les seves pròpies dades. Aquesta és, en la meva opinió, la transparència real. El que està molt clar és que, d'alguna manera, nosaltres, les institucions, les administracions públiques, hem de poder aterrar a les nostres organitzacions tot aquest compendi normatiu, tots aquests plans i totes aquestes estratègies. Permeteu-me un incís perquè m'agradaria també recordar que una bona pràctica és, justament per poder aterrar tot aquest marc normatiu, una bona pràctica és precisament dotar-nos a les entitats locals d'una ordenança de transparència i d'administració electrònica que sabeu que recentment el Consorci Local Red ha publicat una actualització de l'ordenança que ja teníem, de l'ordenança tipus que ja teníem publicada, perquè els ajuntaments la puguem incorporar a les nostres organitzacions. És cert que de vegades es parla si realment és necessari disposar d'una ordenança quan hi ha tant marc normatiu, però realment jo crec que, almenys inclús en la pràctica del nostre ajuntament, és una bona pràctica precisament, com dèiem, per poder aterrar i poder explicar a la nostra organització de què va tot aquest canvi, de què va tota aquesta transformació en la que estem immersos.
Però, a més, juntament amb tot el que és el marc normatiu, ens hem de dotar d'una estratègia. Tot el que té a veure amb la transparència no pot estar sotmesa als canvis legislatius. Necessitem un lideratge polític i tècnic molt clar per poder entomar totes aquestes obligacions i totes aquestes dimensions que han de portar alhora. I, a més, no pot estar sotmesa, com dic, als canvis polítics que es puguin derivar. Parlant amb companyes i companys d'altres institucions, ens trobem de vegades com amb els canvis legislatius hi ha un canvi de rumb o diguéssim, en quant a les polítiques en aquesta matèria. I això, d'alguna manera, ha de transcendir aquests canvis legislatius perquè estem parlant, com deia, d'una transformació profunda de les nostres organitzacions, del cor de les nostres institucions. Per això és molt important dotar-se d'una estratègia corporativa que incorpori aquests principis. Nosaltres, per exemple, l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, vam incorporar l'estratègia de govern obert dintre de la nostra estratègia de transformació digital a llarg termini, perquè no són projectes de curt termini, són projectes de llarg termini. I, per tant, hem de, d'alguna manera, incorporar, com deia, totes aquestes dimensions i poder treballar alhora totes aquestes dimensions que necessitem portar a terme per realment assolir aquesta transformació. Si parlem d'una estratègia de govern obert, aquí deixo, diguéssim, els principis o els objectius estratègics que contempla la de Sant Feliu de Llobregat, però jo crec que segurament les compartirem. Parlem de transparència, accés a la informació i dades obertes. Pensem que quan parlem de dades obertes, després Lugo Barroso ens farà una exposició en aquest sentit, però nosaltres hem de ser proveïdors d'aquestes dades obertes, però també som consumidors d'aquestes dades obertes que ens permeten, d'alguna manera, analitzar totes les nostres polítiques, analitzar tot el que estem fent per poder incorporar millores en aquest sentit. Per tant, parlem de transparència, accés a la informació i dades obertes. Parlem també en aquesta estratègia de govern obert del bon govern, de tot el que té a veure amb el sistema d'integritat institucional que ha d'acompanyar necessàriament també amb aquesta política de transparència i, per suposat, com molt bé també deia el Joan Olivares, la participació i la col·laboració. Però fixeu-vos que nosaltres també en aquesta estratègia de govern obert hem incorporat també altres principis o altres dimensions que també entenem que van de la mà d'aquest nou model de governança. Tot el que té a veure amb la privacitat i la seguretat integral. Ens trobem en multitud d'ocasions amb problemes a l'hora de donar accés a la informació o de publicar informació als nostres portals i no sabem exactament si podem o no podem publicar-ho, com ho hem de publicar. Vull dir, tot el tema de la privacitat ha d'estar també incardinat dintre del que són les polítiques de transparència i, per suposat, tot el que té a veure amb la sensibilització i difusió. I un principi clar, que això deriva, aquest principi no és meu, això deriva de les directives en matèria de reutilització de la informació pública. Les dades hauran de ser tan obertes com sigui possible, tan tancades com sigui necessari. Aquí torna una altra vegada a connectar amb tot el que té a veure amb la privacitat i amb la garantia d'aquests drets fonamentals. Però a banda d'una estratègia a nivell institucional i, per tant, aquest lideratge polític i tècnic necessari per poder abordar aquesta transformació, necessitem també un model de gestió. I per mi aquesta és la clau absoluta per poder garantir una transparència real. Perquè sense un desplegament clar de l'administració digital difícilment podrem assolir aquesta transparència real. Perquè, com deia abans, no hi ha mans suficients en cap ajuntament per poder realment garantir la qualitat de la informació si no incorporem la transparència des de l'origen i, per tant, hi automatitzem aquesta transparència per poder-la publicar des dels nostres sistemes. Però quan parlem d'administració digital, no parlem de, com diu molt sovint el meu director, no parlem d'electronificar la burocràcia. Hem comès, jo crec que totes i tots hem comès l'error d'incorporar la tecnologia al que ja estàvem fent en el món paper. I això no és
l'administració digital. El que es tracta d'alguna manera és utilitzar la tecnologia que tenim al nostre abast, inclosa tota aquesta tecnologia que ens vindrà i que ja ens està venint, aquesta tecnologia disruptiva, intel·ligència artificial, blockchain, etc., incorporar-la, utilitzar-la d'alguna manera per transformar els nostres processos. I per això aquí assenyalem 3 ingredients que són, al nostre parer, bàsics per poder abordar aquesta transformació digital. Per un cantó, el model de dades, perquè això és el que ens ha de garantir la qualitat de la informació. Si no som capaços de garantir la dada única, difícilment podrem abordar, diguéssim, tot aquest procés d'obertura de forma automatitzada. Per tant, aquí tenim un desafiament absolut. Però és que és més. Quantes vegades ens trobem a l'hora de fer efectiva o fer efectiu el dret d'accés a la informació o la publicació automatitzada amb aquests límits que ens imposa la normativa en matèria de transparència, com és, per exemple, la protecció de dades. Com ho estem fent actualment, no? Ens trobem a vegades amb la incongruència de documents electrònics que hem hagut d'imprimir per posar-li una mica de típex, tornar-lo a pujar o potser, potser, començar a anonimitzar amb eines que es proporciona al mercat per poder-ho fer amb un altre document. En fi, tot això ho hem de millorar claríssimament. És a dir, hem d'incorporar una gestió més que de documents, de dades, que ens permeti generar documents en funció de les nostres necessitats. Jo, si em permeteu un moment, I have a dream, m'encantaria poder disposar de processos d'extrem a extrem que a l'inici jo pogués identificar aquelles dades necessàries per a la meva tramitació i que aquelles dades que fossin personals, amb un clic les pogués, diguéssim, desactivar perquè no fossin públiques. És a dir, hem de treballar perquè els proveïdors d'aquests sistemes de gestió d'expedients realment permetin aquesta gestió més de dades que de documents. Per altra banda, necessitem treballar en aquests ingredients en aquest nou model de gestió, a més del model de dades i d'aquesta dada única, tot el que té a veure amb gestió de processos i documents. Ens parlava la Marta de la simplificació, de canviar també el llenguatge administratiu. És molt important treballar en aquesta gestió per processos i incorporar en el moment que estem fent el disseny d'aquest procés tot el que té a veure amb la transparència, tot el que té a veure amb la privacitat, tot el que té a veure amb totes aquelles tasques que no cal que fem ara perquè l'automatització ens permet reduir tasques administratives, reduir càrregues administratives cap a la ciutadania. Això és el que realment haurien de fer amb l'impuls de l'administració digital. I, per suposat, un ingredient importantíssim, tot el que té a veure amb la interoperabilitat, però una interoperabilitat real, no com ara, que en realitat som els funcionaris i les funcionàries som els que som interoperables, que hem d'accedir a múltiples plataformes per poder donar compliment, per exemple, al principi d'una sola vegada i no demanar a la ciutadania documentació o dades que obrà en el nostre poder. Doncs bé, hem de ser capaços d'interconnectar els nostres sistemes i, per tant, són les màquines, són els sistemes que han de ser capaços d'interconnectar-se. Però sí que és veritat que això no ho podrem aconseguir. De fet, la interoperabilitat és un repte, com sabeu, que encara no ha assolit. Vull dir, donar compliment a les normes tècniques d'interoperabilitat és un altre dels desafiaments, però el que està molt clar és que, en la meva opinió, això no ho podrem assolir sense realment sistemes comuns, llenguatge comú, processos comuns a totes les administracions públiques, perquè és impossible que les màquines puguin entendre's sense una interoperabilitat semàntica. I tot això per què? Doncs pel que estaven comentant, per realment poder, això que dèiem, automatitzar la transparència, poder obrir des de dins i amb totes les garanties que estem complint realment amb tota la normativa que tenim al nostre abans perquè pugui aquesta informació ser reutilitzada i per garantir realment la qualitat
en la informació que tenim publicada i sense cost afegit a l'organització. Nosaltres, per exemple, a l'Ajuntament de Sant Feliu, com a bona pràctica, estem incorporant en la nostra definició i en el nostre disseny dels processos i a l'hora d'automatitzar-los, estem incorporant, com dic, la transparència des de l'origen i la nostra voluntat és anar avançant en el nostre portal de transparència perquè la publicació de la informació, i això ho estem fent amb els convenis, amb les subvencions, amb els contractes menors i amb tot allò que podem anar incorporant perquè la publicació d'aquesta informació sigui des de l'origen i no haver de disposar del que dic jo, de comandos de la transparència, que quan ens ve una auditoria o ens ve la Marta amb el tema d'Infoparticipi hem de córrer per actualitzar tota aquesta informació. Des del punt de vista de la transparència, un altre tema que també ens està funcionant força bé des del punt de vista pràctic és que tot el que tenim publicat en el portal de transparència i, per tant, tots els ítems i tots els indicadors en matèria de transparència ens estem dotant d'unes fitxes internes que ens permeten d'alguna manera controlar que realment complim amb la normativa en la seva totalitat. Tot això que comentava la Marta de qüestions que no tenim publicades, doncs bé, ens ha servit de molt disposar d'unes fitxes, com dic, internes que mantenim actualitzades d'alguna manera i aquí d'alguna manera el que fem és quina és la font d'on traiem aquesta informació, quan és la data, la darrera data d'actualització, etcètera. Jo crec que és una bona pràctica i també em consta, perquè a més vaig tenir l'oportunitat de participar, que ho explicava el Joan també, com des de la Diputació de Barcelona i també des de Comset s'està treballant amb aquestes fitxes per donar directrius a les diferents administracions públiques. I ja per finalitzar, ja vaig acabant, per un cantó necessitem avançar també en tot el que té a veure amb el que ara s'anomena la governança de les dades. Jo deia abans, hem de superar potser tot la tramitació tradicional basada claríssimament en documents, a fer aquest canvi de xips i el que ja realment estem gestionant a les nostres organitzacions són dades, que és el que es convertirà en informació. Per tant, hem d'entendre les dades com un dels actius estratègics de la nostra organització i, per tant, hem de ser capaços de poder governar tot el cicle de vida d'aquestes dades, des que es generen o ingressen a la nostra organització fins que finalment es fan públics i tal. I aquí teniu tot un conjunt de principis d'aquesta governança de la dada, l'alineament amb els estàndards, com vèiem a l'inici de la intervenció, tot el que té a veure amb la claredat i la utilitat, la dada única confiable. Ens parlava el Genís Roca que hem de ser mereixedors, les institucions públiques, de les dades que diposita la ciutadania, perquè realment és curiós que no tinguem cap complex en cedir les nostres dades a les APPs diverses i comprar per internet o fer transaccions bancàries per internet i, en canvi, quan la ciutadania ha d'oferir aquestes dades a les administracions públiques, doncs hi ha certa reticència en aquest sentit. Ens hem de fer confiables, hem de generar aquesta confiança en la ciutadania. Tot el que té a veure amb l'exactitud, tot el que té a veure amb l'adaptabilitat, l'accessibilitat i tot el que té a veure amb la integritat, d'alguna manera. En aquesta línia també s'està treballant en una proposta de reglament de govern europeu de dades, per tant, que no és una directiva, que serà un reglament d'obligat compliment i, per tant, en aquesta línia hem d'anar. Però, per suposat, això no es fa perquè els canvis, aquest canvi tan profund, no ho fan únicament les lleis, no ho fan únicament les institucions, sinó que al final això ho fem realment cadascuna i cadascú de nosaltres, que realment, com deia la Marta, ens creiem aquesta transformació, ens creiem tot el tema de la transparència, ens creiem que la ciutadania està al centre i, per tant, és important en les nostres estratègies incorporar aquest canvi
de cultura i aquesta transformació organitzativa de les nostres administracions públiques, que també té els seus propis ingredients, que és complexa, però que d'alguna manera hem d'abordar necessàriament i alineat amb la resta d'estratègies perquè és una transformació que requereix, diguéssim, cooperació, col·laboració i aquest tractament de forma holística. Jo ho deixaria ja aquí perquè sé que anem una mica endarrerits i en tot cas a la vostra disposició per qualsevol consulta o comentari que vulgueu efectuar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Asten, i particularment també perquè t'has cenyit i ens has permès recuperar una mica del temps que al llarg del matí hem anat acumulant en escreix. I molt interessant la teva intervenció, que ens posa en evidència que els edificis es comencen pels fonaments i que sense una bona governança d'aquestes dades, com ara explicaves, tot el que fem al damunt ens acaba trontollant i requereix de revisions constants per tal de poder donar el servei que cada dia anem exigint. Aquesta és una trajectòria que he tingut el plaer de conèixer des del vostre Ajuntament, perquè ja forma part d'una trajectòria de potser 15 anys, en el que ja vàreu començar a establir i a treballar molt en el back-office, molt en definir com havien de ser les coses i no tant sorgir, que també ho heu fet, en el que d'alguna manera podien demanar-se més per altres àmbits de les corporacions. Des del punt de vista de la publicació d'informació, de l'oferiment de tràmits, vosaltres sempre heu tingut molt clar que s'havia de tenir uns fonaments ben ferms per tal de desplegar tota la digitalització i, en aquest cas, la transparència i el govern obert.